Espera, espera. Què menges? Quin quesito menges? Què seria jo? Menjau galletes, eh? Tu després en voldràs una altra. La vaca que ria, tu com menges? La vaca que ria, clar. Tu? Jo no menjo. No. No. I tu? La galleta. Galletes. No tenim bastant nins que damunt que tenim a tu. I tu? Jo... Nesquik.